per a empreses. Grans o petites. Per a dissenyadors i dissenyadores. Reconeguts i reconegudes o amateurs. Per a estudiants. Per a la gent que treballa per un món més sostenible. Per a tu. Per canviar el món de veritat, només es necessiten idees diferents per a productes diferents. I tu, les tens. El Premi Catalunya d'Ecodisseny premia projectes en desenvolupament o productes ecodissenyats. Idees innovadores i sostenibles. Perquè tots som responsables del canvi.